Hola, estudiosos del cubisme. Parlar de natures mortes en el cubisme és, en el fons, estudiar els collages i els papier-coller o bé aplicar les característiques de cada període a aquesta tipologia d'obres, en particular durant el cubisme analític. Per què es van limitar Picasso i Braque a tractar temàtiques tan senzilles com les natures mortes amb objectes tan propers a la seva vida quotidiana? Bàsicament, perquè el nou llenguatge que estaven creant per representar l'espai i les diverses figures els obligava a centrar-se en objecte del seu entorn immediat. Observem l'experimentació en aquesta natura morta de Braque. A finals de juliol o principis d'agost del 1912, Georges i Marcel Braque van arribar a Sorgues, al sud de França, on ja estava Picasso amb la seva amiga Marcel Humbert. Per evitar confusions, Picasso anomenava la seva companya amb el nom d'Eva. La natura morta, fruitera, ampolla i got, Compotier, Bouteille et Verre, és un quadre pintat el 1912 a Sorges, com indica la inscripció SORG, que Braque va integrar en el seu treball amb caràcters estergits. Des d'agost del 1911, els quadres del pintor incloïen invariablement lletres i paraules, com una mena de punts de referència en l'espai per marcar les superfícies. Va ser a Sorgues on Braque va incloure per primera vegada en els seus quadres diversos materials, per exemple, paper imitació de fusta i sorra barrejats amb pintura. Per poder realitzar els seus experiments amb tranquil·litat, va esperar que Picasso estigués fora durant alguns dies. Quan va tornar, el va posar al corrent de les seves noves tècniques. No va trigar Picasso a dur a terme experiments similars. La natura morta, fruitera, ampolla i got, és una de les primeres obres en què es barregen colors preparats amb oli i sorra per tal de dotar la pintura d'una qualitat material. I agafem com a model de natura morta de Braque l'homenatge que va fer a Johann Sebastian Bach cap al final d'un període de diversos anys en què va treballar molt estretament amb Picasso en l'etapa del cubisme analític. Podem aplicar a aquesta obra la major part de característiques d'aquest període: planó, espai poc profund, monocromia, beix i grisos, identificació de parts de l'objecte, parts del violí, les cordes, el seu extrem superior, etc. Habitualment, les pales dels instruments apareixen doblades, deixant entreveure la seva part posterior com apropant el mànec de l'instrument a la tela i així apropar-lo a l'exterior i a l'espectador. Convidant-nos a explorar l'instrument utilitzant un punt de vista nou i canviant de l'objecte. Primer ens ensenya l'instrument per la seva cara frontal i després la pala com si veiéssim per darrere o de perfil. Amb aquesta pintura, Braque va introduir la imitació de les vetes de fusta, tècnica que va aprendre mentre treballava com a pintor de cases, així com lletres estergides, aquí Bach, J.S., també inspirades en la seva capacitació comercial. Combina, doncs, la veta de fusta il·lusionista, les referències lingüístiques i la quasi abstracció. El tret distintiu de l'instrument musical com a objecte, va dir, és que cobra vida al tacte. I per què un homenatge a Johann Sebastian Bach? A més de la formació musical de Braque i del fet que era un dels seus compositors favorits, perquè les seves composicions polifòniques es poden veure com a anàlegs musicals dels plans canviants i les múltiples perspectives del cubisme analític. A Bach se'l considera un dels més grans exponents de la polifonia, tècnica musical en què se superposen dues o més melodies. A la música polifònica es generen diversos plans melòdics que se superposen dinàmicament, així com es produeixen múltiples perspectives o nivells a partir dels quals contemplar la música. En aquesta pintura, Braque homenatja Bach, fent una analogia entre les tècniques aplicades en la seva pintura i la tècnica de composició que utilitza el músic. Braque va signar el seu nom de manera prominent en l'envers, potser per invitar a la proximitat de so entre el nom del compositor i el seu. Comparem l'obra de Braque amb Les oiseaux morts, els ocells morts, que exemplifica les constants del cubisme picassià:
multiplicitat dels punts de vista i reducció a les seves formes geomètriques més elementals. En aquesta obra es fa especialment evident la conclusió del procés de ruptura amb la perspectiva tradicional lligada al punt de vista únic, fix i frontal i a la visió d'un sol ull. Les Oiseaux Mortes recrea el tema preferit, no només per Picasso, sinó també pel gruix dels pintors cubistes, durant el període central d'aquest moviment. La natura morta, en les seves múltiples variants, a la qual s'incorporen elements com ara guitarres, pipes, cartes, copes, plats o fruiteres. Les obres d'aquesta etapa, però, tal i com es posa de manifest a Les Oiseaux Mortes, no imiten la realitat, sinó que, d'acord amb la nova modalitat d'expressió plàstica, ofereixen una mirada diferent de les coses i estableixen un espai pictòric en el que s'utilitza habitualment un colorit monocrom i generalment apagat. El codificat llenguatge pictòric de Picasso està clarament present en aquesta obra. Fins i tot podem endevinar el tema o reconèixer les figures representades, ja que els plans pictòrics en què es fragmenta l'espai són el suficientment grans. Estem en el període de l'anomenat cubisme sintètic. Dos ocells, clarament diferenciables pels seus caps, les seves potes i l'abundància de plomatge per tot arreu. Les potes d'una de les aus són bastant realistes, mentre que les de l'altra són purament esquemàtiques, igual que el seu cap, mentre que el cap de la primera és més corb. Que els ocells estiguin morts, només podem saber-ho mirant el títol de l'obra, encara que a simple vista veiem dos ocells esclafats i desmembrats. Però el problema és que sabem que el cubisme sol utilitzar la ruptura de la perspectiva, la dissolució de la tridimensionalitat, per oferir-nos una visió més global sobre l'objecte representat. Però, i si l'objecte representat fos bidimensional i fragmentat, com en aquest cas uns ocells esclafats? El llenç esdevindria un joc que ironitza amb les condicions formals del cubisme, fent-nos dubtar del que és evident. Potser no ens trobem davant d'una representació cubista de la realitat, sinó davant d'una representació realista d'una realitat que s'ha transformat en cubista. Per què podem pensar en aquest component irònic? Pel text introduït en la composició, les lletres JU en els quadres de Picasso se solen interpretar com l'abreujament de journal, diari, però també poden fer referència a jeu, joc, o jouer, jugar, o potser tot alhora, en una polisèmia interpretativa típica del cubisme picassià. Jou podria referir-se, per tant, al joc, al cubisme i a l'art com un simple joc, i al mateix temps ser una referència temporal basada en la figura del diari. El fet de representar aquests animals morts pot semblar macabre, però la veritat és que es remunta a una tradició històrica i artística que va de Dürer a Greuze i que es projecta fins a l'art contemporani amb les obres taxidèrmiques de Claire Morgan i Polly Morgan. En Picasso, a més, és habitual l'ús d'aquest tipus de natures mortes literals, normalment amb la introducció de calaveres a manera de memento mori. Ampolla de Pernod constitueix un bon exemple del problema que intentaven resoldre Picasso i Braque. Aquí Picasso ja no es limita a combinar alguns angles diferents des dels quals pinta un objecte. Ara pinta des de la multiplicació d'angles que és característica del cubisme analític, abandonant completament els principis de la construcció realista de l'espai. A Ampolla de Pernod, l'ampolla i el got que es veuen damunt la taula han estat dividits en nombroses i petites superfícies, creant un intricat joc de llum i d'ombra. És així com Picasso ha intentat mostrar-los en tots els possibles aspectes de l'espai. El cubisme analític és conegut també com cubisme hermètic, perquè, de fet, l'aspecte original de l'objecte queda pràcticament ocult per a l'espectador. No obstant això, el 1912, Braque i Picasso van intentar abandonar l'abstracció i la incomprensibilitat de la seva obra i van començar a introduir en les seves teles una imitació precisa i realista de diversos tipus de materials,
De la mateixa manera, van començar a traçar fidels reproduccions dibuixades de lletres d'impremta. A Ampolla de Pernot, la superfície de fusta de la taula està pintada tan acuradament que aconsegueix la qualitat de real i les lletres d'impremta són una còpia exacta de les de l'etiqueta de l'ampolla i de la mostra que es veu a la finestra del fons. Però les superfícies naturalistes, més tard substituïdes per materials autèntics com paper de paret, serradures, etc., han estat aïllades del seu ambient natural i els aspectes concrets de l'objecte, de manera que perden la seva qualitat realista i esdevenen nous elements abstractes de la composició. Sens dubte, la pintura queda enriquida pel contrast de diferents factures, però això no la fa més realista. Les formes dinàmiques i estretament entrellaçades d'Ampolla de Pernot aboquen, com vist a distància, l'ambient d'un petit cafè i el bullici de la vida de la ciutat en la qual cada element és independent i, no obstant això, al mateix temps, anellat amb tots els altres elements com un fragment del conjunt. Els reflexos a la finestra es descomponen. Els objectes de vidre semblen emetre sons. Dels anuncis surten trossos de paraules que es mouen en diferents direccions. Això recorda el que va dir Picasso sobre objectes tan senzills com un got, un paquet de cigarretes, un paraigua en un aparador. Seria meravellós poder mostrar la vida completa d'una ciutat. Durant el 1912, el cubisme analític va evolucionar gradualment cap a la forma que més tard s'anomenaria cubisme sintètic. En l'últim estil, que també ha estat anomenat el cubisme de la reestructuració, els nombrosos fragments en què els motius havien estat analitzats van ser resintetitzats en formes més àmplies i llegibles i les textures i els colors dels objectes representats van començar a tenir un paper que indicaven la preocupació de Picasso per la reintegració de les formes dels objectes. La reestructuració de les seves superfícies particulars la va realitzar en part amb el tipus de tècnica de trompe-l'œil. Braque, que havia fet de pintor decorador, li va ensenyar com imitar una superfície de fusta utilitzant una rasqueta en combinació amb el pinzell. Entre altres coses, el collage representava un mètode tàctil encara més convenient i directe per aconseguir efectes similars. Així, no sorprèn que el primer papier collé de Braque fora compost de paper pintat comercial imitant la fusta. Violí i raïm és una pintura de transició. Les formes del cos de l'instrument són molt més planes, relativament plenes de color i fetes en trompe-l'œil. Les formes de darrere impliquen més espai i la seva monocromia recorda els planos ombrejats de l'obra dels anys anteriors. Tant en les primeres etapes com en les últimes, les pinzellades a tocs van cedir el pas a traços més llargs i succints que impliquen superfícies més opaques i més laborioses. Aquests plans de fons són empesos cap a la superfície pictòrica amb la finalitat de suprimir una gran part de l'espai en retrocés heretat del cubisme analític. Els raïms, d'altra banda, són tan escultòricament modelats que semblen projectar-se més enllà del pla pictòric com el collage d'un element en relleu. Els vermells ataronjats, els torrats del violí i el verd del raïm encara estan molt lluny del brillant colorit que havia de caracteritzar el cubisme posterior, però van molt més enllà de qualsevol de les obres del 1909-1911. I el fet que hi hagi colors locals, situats així entre la monocromia del cubisme analític i el colorit decoratiu i sovint fantàstic del cubisme sintètic, evidencia la preocupació de Picasso per la integritat dels objectes durant l'any de transició crucial del 1912. Podem completar el panorama de les natures mortes amb aquesta obra que ja pertany al període del cubisme sintètic. Aquest és considerat comunament com menys abstracte que el seu predecessor, l'analític, el que només és veritat en un sentit limitat. La major facilitat de lectura en general de les seves imatges el fan certament més representable, però la seva manera de representació esquemàtica és inherentment més abstracta que la forma il·lusionista que havia prevalgut en el cubisme analític. El jugador de cartes
exemplifica la major facilitat de lectura del cubisme sintètic davant el cubisme del 1911-1912. El jugador bigotut està assegut davant d'una taula de fusta, les cames se li veuen entre les potes de la cadira a la part inferior de la pintura. Amb la mà esquerra sosté una carta cap amunt, n'hi ha tres damunt la taula de cap per avall, i amb la mà dreta una pipa. Damunt la taula hi ha un got, darrere d'una ampolla i un diari. La capçalera està truncada per facilitar així una triple lectura. Les seves lletres serveixen per identificar el nom del diari, Le Journal. L'objectiva naturalesa de l'acció, Ju, de Jué, jugar, i la subjectiva naturalesa de l'acció, Joa, de Jo, alegria. Encara que una línia pictòrica i alhora literària indiqui l'acció, la pintura no és narrativa, com ho són les representacions tradicionals de partides de cartes. La centralitat, la frontalitat, l'aplanament i la immobilitat són gairebé bizantines i en recorden el persistent caràcter icònic de la primera imatgeria cubista. Les influències del papier-coller són evidents al jugador de cartes. Les vetes de fusta simulades a la taula, el motiu de la sanefa grega del sòcol, les cartes, el fragment de Le Journal i les formes de la composició en general i del cap del jugador en particular poden ser individualment considerades en efecte com trompe-l'œil del collage. Fins i tot el puntejat puntillista que representa la part ombrejada del coll del jugador possiblement va ser suggerit per la impressió del diari o el paper de vidre, encara que aquest puntejat és utilitzat com una convenció decorativa per ombrejar d'una manera més lliurement dosificada en qualsevol altre lloc de la pintura. El colorit del jugador de cartes és característic de l'obra de Picasso del 1913, en la mesura que la vestida de clarobscur que organitza la pintura, passant del blanc al negre a través de l'ocre, del gris i del blau, és òbviament més dominant. El vermell saturat del braç esquerre i el verd del sòcol són aïllats, accents brillants que temperen la pintura i són fàcilment absorbits dins la seva estructura de clarobscur prevalent.